amb aquesta llei absolutament és fals que s'aconsegueixi l'estabilitat financera. Bàsicament, les xifres no ens les inventem, els números són els que són, els percentatges d'endeutament de les administracions públiques són públics, i a dia d'avui la gran part de l'endeutament públic correspon a l'Estat, una part important a les comunitats autònomes i una immensa part als ajuntaments. Els ajuntaments som els únics que hem, de tot l'arc d'administracions públiques, som els únics que tanquem en positiu, per tant, no gastem més del que tenim, a diferència de les altres administracions, no gastem més del que tenim, i pretenen que aquesta llei, els ajuntaments, que estem fent bé les coses, deixem de prestar els serveis a la ciutadania. Aquesta llei deixa sense marge de maniobra pràcticament els ajuntaments per la prestació de serveis directes de proximitat, serveis municipals que molts ajuntaments al llarg de la seva història han estat prestant, ens deixa sense marge de maniobra per poder-se prestar. I crec que avui cal dir de manera clara que estem davant d'un cop d'estat de guant blanc al municipalisme, a l'administració local més propera a la ciutadania i que vol imposar un model. Aquesta llei amaga darrere una filosofia que no és una altra d'un canvi de model que va caminant, i ho deia ara el president de l'ACM, va caminant cap a la privatització dels serveis locals. Si s'aplica la llei tal qual està, la quantitat i la qualitat de l'ocupació pública es veurà ressentida en les administracions locals del nostre país. Hi haurà menys empleats i empleades públics prestant serveis a la ciutadania. Després la ciutadania se'n quedarà ressentida. I aquest és un primer problema que nosaltres no estem disposats a passar fulla. Nosaltres volem defensar la quantitat i la qualitat de l'ocupació. Ni acomiadaments ni pèrdua de condicions de treball, perquè és en la quantitat i en la qualitat on pivota la qualitat del servei que rep el ciutadà o ciutadana en relació a les seves necessitats. Seria just començar reconeixent el paper històric que ha tingut el municipalisme des del punt de vista de la dignificació de la vida dels ciutadans i les ciutadanes del nostre país. Si mirem cap enrere i veiem què ha passat amb els últims 35 anys al nostre país, doncs arribarem a la conclusió que amb competències que els eren pròpies i amb altres competències que han anat agafant, sobretot perquè eren mancances, perquè eren necessitats de la ciutadania, doncs hem aconseguit administracions locals doncs que han actuat amb l'urbanisme, però també amb les polítiques socials, també amb l'educació, també en tot un seguit de serveis que fins i tot per que fa referència a les qüestions més de caràcter econòmic, de creació d'ocupació, doncs que han fet possible sovint, quan ningú no tractava aquests temes, que molta gent pogués trobar a xupluc el seu problema a través de l'administració local. I sembla que al govern actual això li molesta.